Avui, des de la Coordinadora d'Estudiants de València, que la formem el CPC, el BA i el Contracorrent, hem convocat esta vaga, fonamentalment per la qüestió més acuciant, que és el 3+2, però també per tot el procés que inclou el 3+2, que és una gran estratègia que té el capital i els estats del capital per a privatitzar l'educació i per convertir-la en una fàbrica d'èlits, on la gent que venim de la classe treballadora no puguem accedir. Aquest matí hem fet piqueig al campus de Tarongers i sí que volem denunciar des del CPC l'acció policial, que creiem que ha sigut desmesurada, que s'han identificat a unes 20 persones per un acte que ha ocorregut al campus de Tarongers, que ha resultat un vigilant de seguretat intoxicat per fum. S'han identificat a 20 persones i volem denunciar la desproporció de l'actuació policial. Sí que donar la solidaritat a la persona que ha estat intoxicada, però el que no poden fer és criminalitzar aquest tipus d'accions que al fi i al cap són la lluita dels estudiants. També denunciar l'actitud del Sindicato de Estudiantes, que creiem que són un agent desmobilitzador, que està demostrat que ha cobrat diners de l'estat espanyol quan governava Zapatero, està al BOE, i que ara actualment, com governa el PP, intenten copar les mobilitzacions estudiantils quan realment no són una estructura que treballa a la universitat ni a cap altre lloc, sinó que té una estructura molt ben financiada amb persones alliberades. Creiem que el sindicat no és més que un agent desmobilitzador i, per tant, no assumim com a legítima la seva acció en les vagues estudiantils.